tu li vas trencar el cor i ella la pantalla. Vale, estem igualats. Empatats. Estem igualats. Quina és la mentida més gran que heu dit al vostre ex? Ai, és que jo sóc molt honesta. Jo crec que me n'han dit més que jo no pas haver O sigui, a mi me n'han dit moltes, però que jo hagi dit... Jo crec que la mentida més gran és dir ok, tipus, tot bé, o no passa res, saps? Com, m'han fet mal i jo li he dit Sí, estic bé. tot guai. Uah, la més dura m'acabo de recordar. Ui. Jo en el L'he meu agafat la mà, ex no el deixava dormir amb mi, però a tu sí que et deixava. És molt I fort. li dèiem a la Caro, li dèiem, què tu? No, jo un dia... Com? A veure. O sigui, la Joana ja era un punt Expliqueu l'edat que tenia, però també, perquè No, no... però- Érem petits. A veure, tampoc. Tenim 18 anys. Però com que l'ex... Home, no eren tan petits. pensava que era Boig, molt ara en tinc 24, em fa 6, fa molts anys. Però com que l'ex dormia amb tu? Com? No. A veure, la Joana tenia un ex que, tipus, al final era com tu, m'està fent pal, Ja que me'n vaig dormis amb mi, cansar. saps? I no el deixava dormir amb mi, el feia dormir en un matalàs. Però era el teu nòvio. Sí. Però perquè el Però volia per què deixar, feia mal? perquè el volia deixar i no sabia com Perquè fer. sí, va ser. Era allò que vale. ja no el vols més al teu costat, era com, crec que dormo millor sola, perquè no dorms aquí a terra, que estaràs guai, saps? No, però... Això, dorms allà a la caseta del però es quedava el pis a dormir en un lloc diferent. No, al pis, encara no vivim Encara juntes. a casa meu, jo el feia dormir en un matalàs allà a terra. Però- Pobret. Total, que jo, quan... Espera't. I ell content, en plan... Bueno, li devia saber greu, però tampoc li dirà no, Clar. sisplau, si ella li està dient que no vol dormir amb ell, doncs tampoc ha de dir-li res. Però vale? havíeu dormit junts i Sí. hi va haver com un pas... Un punt d'inflexió. I de cop un dia li dius, avui dorms a terra. Sí. A partir d'avui, a terra. Però la cosa és que jo, quan anava a casa la Joana, dormíem juntes, saps? En el Clar, mateix no, llit. sí. Jo dormia amb la Joana. I jo, quan em trobava el seu nòvio, li deia, què, a tu també et fa dormir a terra? Com vacilant, saps? Avui sabrà... Si el nòvio... Bueno, si l'ex ho veu, avui sabrà la veritat. Sí, No no sé sé, si espero que no ho veurà. vegi, no crec. No. Bueno, no és tan pobret, que li va robar el mòbil. Ai, sí. O sigui, no vull deixar de víctima Et va robar el O mòbil? sigui, abans d'estar amb mi, em va robar el mòbil i quan portàvem 6 mesos, un dia així d'estranjis em va deixar anar. Tu te recordes aquell mòbil que tenies tal? Ah, sí, te'l vaig robar jo. Però espera't una cosa. Però et va robar el mòbil quan ja estàveu junts o et va atracar pel carrer? Érem companys de classe. O sigui, no estàvem junts. Em va Uau. robar el mòbil i després... Però amb quina persona et vas anar a juntar, que és una robadora, saps? Ah, ja no ho sé. No, i que després ho va dir, saps? Vull dir, si has comès aquest Humilitat. crim, Calla, la ho guardes, és la teva nòvia. Sí, Li sí. dius, "Uah, és que el vaig vendre. Com? Que se me'n va dir que es va treure com 200 euros i... O sigui, et va dir la cara, tu, que he venut el teu mòbil per 200 euros, jiji, jaja. Sí, però clar, no estàvem junts. O saps? sigui, el m'ho va va fer- dir per treure's el pes de sobre perquè ja no podia aguantar més veure'm la cara i pensar del dia que li vaig robar aquell mòbil, li vaig robar. Però va tardar 6 mesos, I per tornar-li el va fer dormir a terra. Per tornar-li el... Uau. Jo és que m'he quedat... Hi ha alguna més amb aquest ex o què? Home, sí, tia, lo de que... en plan, Home, el però vam... espera. Pregunta-li si ho vol dir, potser. Sí, perquè ja ho hem explicat. Ah, Ho hem explicat públicament. Sí, Tipo segur que no te'n el volia deixar i ho va fer en un parc públic Ai, i es va hòstia, posar sí. a plorar. Pobre, no el vaig poder deixar. O sigui, el volia deixar, un dels molts cops que el vaig voler deixar, ho vaig intentar fer en un parc i se'm va posar a plorar cridant molt. En plan, no. I jo en plan, vale, no ho deixem i aquell dia no ho vaig poder deixar. Finalment Pobre. el vaig deixar a casa seu. A casa seva? Sí. Clar, però perquè... És de mala persona, això. En un Perquè lloc sempre que entri a públic. casa pensarà, buah, qui em va deixar? Yeah. Tu, però és que el parc... No, però és que... pitjor, Però tio. perquè estàs quedant com tu de dolenta i no. No. No, però jo Era no tan soc pobret. dolenta. A veure, no. Que Ja, va robar el però en plan, mòbil. era pobret, pobret, ell no és tan pobret. És que et va no, robar el no, mòbil. no, És un delicte, l'haguessis pogut denunciar. Clar, és que és això, vull dir. No, Clar, pobret no. no, Però clar, fa pobret riure gestió. Clar. Però tu un cop t'enteres que t'has robat el mòbil, com... No, és que el pitjor va ser que aquell dia sense voler jo em vaig emportar el seu mòbil i jo s'havia quedat amb les nenes i teníem el mòbil del que era el meu nòvio. Les nenes en plan, ven-lo. I jo que no ho faré pas. Hagués sigut bo, En Home, plan, som- vendre-li i dir, ai, l'he perdut. Sí, ai, ho Seria sento. molt bo, seria jaque mate. Va ser molt Anècdota bé. random, amb mòbils i ex. Jo l'altre dia, la meva ex va perdre... Li van robar el mòbil a un festival i jo li dic, jo tinc un iPhone 7, si vols, te'l deixo. I em va enviar l'altre dia un WhatsApp borratxa, Jordi, no sé què, no sé quantos, i jo sabia que al final d'aquell àudio me diria que va petar el mòbil. I va petar la pantalla del mòbil que li vaig deixar jo. Hòstia. Però que te l'arregli i te'l torni. Clar. No? Home, jo li demanaria. Fas una crida aquí.
de que... Jo li demanaria... Massa por li No, tens. no, era un mòbil xurrotero. A veure, un iPhone 7 podés de rato demanar alguna cosa, Bueno, clar, realment, La si li veritat. deixes un mòbil al teu ex... Què vol dir això? Atenta No vols a que les te'l tornin? conseqüències, No, ja. sí, com que no vols que me'l tornin? A mi em sembla que és igual. Tu li vas trencar el cor i ella a la pantalla. Vale, estem igualats. T'ha patat. Estem igualats, tio, estem igualats.